la divisió comarcal de 1936 va separar el Vallès en dues comarques administratives, l'oriental i l'occidental. 80 anys després, aquesta separació està plenament assumida, però cada cop hi ha més gent que defensa una única identitat vallesana. Un d'aquests exemples el trobem amb la revista Vallesos, creada el 2011, i que defensa el llegat històric, natural i etnogràfic de la comarca del Vallès. Avui, doncs, al Quarto de Reixa, parlem amb el director de Vallesos, Vicenç Relats. Vicenç Relats, director de Vallesos, què tal, com estem? Molt bé, molt content de ser al teu Quarto de Reixa. Molt bé, doncs intentarem conèixer una mica més d'aquesta revista Vallesos, que de fet ja has passat per aquí, per la casa, el programa Som d'aquí, l'Oriol Carreras, diverses vegades. De fet, em sembla que cada número que has presentat has vingut aquí. Em sembla que des que vam començar que he vingut cada vegada, sí. En aquest cas presentarem el número 8, després en parlarem. Abans de començar, per això, anem al títol de Vallesos, perquè en una mica l'editorial, o en l'objectiu de la revista, demaneu difuminar la barrera que separa administrativament les dues comarques. Però la revista no es diu Vallès, sinó que es diu Vallesos. Per què heu optat per aquest canvi de nom? Sobretot perquè és una manera de parlar del Vallès amb molta pluralitat. És a dir, nosaltres tenim tota una tesi que diu que de Vallès n'hi ha un o molts més de dos. No és que hi hagi l'oriental, que és tot així, i l'occidental, que és tot aixà, sinó que el Vallès, nosaltres concebem que és una unitat geogràfica molt, molt clara, molt determinada per una geografia, amb una plana, en una plana ondulada, allò que deia el Pere IV, de quatre pins, un bosc espès, cinc quarteres, massa terra, que es manté i que aquesta geografia ens determina, i que, en fi, i que encara que les dues bandes del Vallès tenen diferències, tenen moltes i moltes similituds, i en el que nosaltres parlem, que ens diem com a subtítol Vallesos, gent, terra i patrimoni, en aquests àmbits és clar que es pot mirar el Vallès d'una manera molt, molt àmplia, molt, molt de conjunt. Segurament no tindria el mateix sentit si parléssim molt d'informació diària, allò d'un poble i de l'altre, d'una banda, et diré, des de Sant Celoni o Granollers fins a Terrassa i Viladecavalls, i saps? Però parlant d'aquests temes que fem nosaltres, que Vallesos sempre té una carpeta monogràfica que parla del ball de gitanes, d'una certa, o d'altres danses, d'una certa tradició esportiva, de la riuada del 62, del final de la guerra, per exemple, o en aquesta ocasió que parlem de l'excursionisme com a bressol de gairebé tot, gairebé com els ateneus, doncs té molt sentit mirar-se el Vallès tot sencer. Llavors això, Vallesos parla d'una gran pluralitat. Dins del Vallès Occidental mateix, les bandes nord, les més elevades, segur que s'assemblen molt més entre l'oriental, que et diré, Matadepera i Castellà i la Garriga i Caldes, s'assemblen molt més, i a la banda sud, doncs Ripollet i Cerdanyola i Mollet i la Llagosta també s'assemblen i estan més a prop de Barcelona. Per tant, per nosaltres la divisòria no és una ratlla oriental-occidental, sinó que en fi, que té molt sentit mirar-se el Vallès globalment i alhora amb una gran pluralitat. I ens sembla que Vallesos, dit així, ho reflexa. Reflecteix. Deixa'm dir, a més, que ja hi havia, en aquest moment no surt, una publicació editada a Granollers que es diu Revista del Vallès, que precisament havia nascut en ple franquisme, just després del franquisme, i que sempre va tenir unes connotacions ideològiques que encara no se'n va encara les va mantenir una mica, i que ja invalidava que ens poguéssim dir Vallès sense admetre, sense induir una certa confusió. Anem a la revista en si, és una revista, tu en dius revista llibre, li vols dir? Sí, en diem, perquè és clar, és que és una revista llibre perquè surt dos cops a l'any, és com un tutxet de 170 pàgines i que té un llom que és per col·leccionar, i que la informació i del que tracta, que no només és informació, els perfils que fa de gent, els contes, perquè en cada ocasió un conte, l'entrevista a fons que presenta, doncs és un material molt per col·leccionar, per anar guardant a la lleixa
i és ben bé un llibre. No podria sortir uns continguts d'aquesta manera cada setmana ni cada mes. Suposo que quan el 2011, o suposo que fins i tot abans, quan vau començar a gestar aquest projecte, quina receptivitat vau tenir? Us van dir, m'imagino que us haurien dit, on aneu fent això? Si no, Sí. Mira, coses bones segurament poques, no? No, coses bones sí, perquè sempre quan veus néixer... Veure, no? Sí, perquè vam néixer en el fort de la crisi, un producte periodístic que vol ser molt diferent, i me'n recordo perfectament que el Vicenç Villatoro, que va ser un honor per nosaltres, que ens la va presentar a la Font d'Europa de Granollers, quan el primer número ens deia, bueno, ara surt una revista, una publicació, ara falta trobar el seu lector, trobar el seu públic, Vallesos està per veure que hi sigui. I jo, ens sembla que 8 números després, gairebé entrant en el 5è any de vida de la publicació, doncs tot això hi ha sigut. I fins i tot potser el títol aquest que diem de Vallesos ha creat una certa complicitat en un territori que el Vallès no és precisament ni l'Empordà, ni la Cerdanya, ni aquests territoris de tanta identitat, de tant reconeixement, i més aviat som un territori molt poblat, molt residencial, a vegades amb territoris suburbials. A nivell perifèric, doncs, no? Perifèric, doncs no, nosaltres sí que reivindiquem que el Vallès és un territori que hi han passat moltes coses. Sí, perquè fins i tot veig en algun lloc he llegit que poseu la paraula maltractada, ha sigut una zona maltractada. No, a vegades... Maltractada com a identitat, una mica allò deixada com de banda, no? Nosaltres fem poca bandera de dir ara en el Vallès volem reivindicar... No, nosaltres no, Vallesos no és una publicació... És una publicació que vol convidar a estimar-se més aquest territori, a saber escolta, que els nostres pobles i ciutats doncs tenen molta història, tenen moltes... perquè hi han passat coses com a tot arreu i també val la pena d'explicar-les i entretenir-s'hi i parlar amb la seva gent, que a vegades són persones molt rellevants, perquè en cada número hi ha una persona entrevistada a fons, que com aquest darrer número pot ser el Miquel Calçada, o en un anterior pot ser, que és de Sabadell, o l'Emma Vilarassau, que és de Sant Cugat, o en Salvador Cardús, que és de Terrassa, o el Martí Boada, que és de Sant Celoni, o molts altres personatges, o en Jaume Cabré, i parlem amb ells, amb la seva notorietat catalana o genèrica, però també reflexionem al voltant del Vallès, de la incidència que el seu poble i ciutat i aquest conjunt comarcal tenen per ells, i per tant presentem els personatges de tota una altra manera. El subtítol de la revista, ho has dit abans, és Gent, Terra i Patrimoni, entenem patrimoni com artístic, cultural, natural, però potser una mica... Un sentit molt ampli. Però potser el que és més nou, el que sempre es parla menys, perquè sempre es parla molt d'art, d'història, de cultura, de natura, és el tema etnogràfic. De fet, vau començar, no sé si com a declaració d'intencions, parlant del Vall de Gitanes, un ball molt popular, molt nostrat, del Vallès. Sí. Heu parlat també de bruixes, heu parlat ara aquí d'excursionisme. Sí. Potser era la vessant més desconeguda, que se'n parla menys públicament, no?, de l'etnografia. Sí. I nosaltres li tenim l'interès per també parlar d'un to etnogràfic. El que passa és que nosaltres, sense ser editats per la mateixa publicació, per la mateixa editorial, per dir-ho d'alguna manera, som una mica cosins germans de tot d'altres publicacions que hi ha al país, aquest diré Gavarres, Alberes, Garrotxes, editades per l'editorial Gavarres, moltes d'elles, sobretot a les comarques de Girona, que tenen un marcat accent etnogràfic i etnològic. I nosaltres aquest també el volem assumir, però entenent que en el Vallès nosaltres hem d'obrir molt més l'àmbit. No podem estar parlant sempre només de cistellers i carboners i d'antics oficis i del papet de can no sé què, que això en un àmbit territorial més reduït podria funcionar. I nosaltres sempre en els perfils de les persones que hi retratem, sempre hi ha un avi centenari o una àvia centenària, que per si ja és etnològic i etnogràfic i de tot, però no és només això, també ens agrada persones
ben d'actualitat en el Vallès, però això sí, que hi tinguin una certa identificació, un cert arrelament, perquè ens sembla que té sentit abordar-ho des d'aquí. Parlem una mica de l'acceptació de la revista Llibre, diguem-ho bé. Perquè vau passar de 132 pàgines al número 1, en aquest número 8 ja en teniu 160 i la tirada passa de 4.000 a 5.000. Sí. L'acceptació veiem doncs, que és bona. Quin públic arribeu? On arribeu? Qui us compra? Qui us llegeix? Mira, doncs a veure qui ens llegeix. Doncs cada vegada més gent, i gent precisament que ha empatitzat una mica amb això de vellesos, de Vallès, de dir, ostres, que sigui de Terrassa, de Sabadell, de Sant Cugat, de Granollers, de Lliçà d'Amunt, de Santa Perpètua, la cosa, el Marc Vallès l'identifica i ja ha anat sabent que això és teta gallega, diguéssim, que hi trobarà coses interessants, que hi ha fins i tot persones, gent gran a vegades que ha dit, ai, a mi m'agrada molt això perquè hi trobo coses antigues i ho vull pels meus fills i pels meus nets, o sigui, no ho sé, gent molt diversa. Dius que vam començar amb el Ball de Gitanes, sí, i tenia un punt, fins i tot podia semblar una mica kitsch començar amb això, però ho vam voler començar perquè el Ball de Gitanes era una cosa vallesana sense distinció, o sigui, d'una banda i de l'altra de la comarca, i que precisament ens ajudava a fer xarxa, en aquell cas amb esbarts, com d'alguna manera aquest número de l'excursionisme ens ajuda a fer-ho amb centres i clubs excursionistes que s'hi veuen reflectits, que hi ha un recull de les més de 150 caminades que cada cap de setmana, bueno, al cap de l'any, es programen al Vallès, o dels principals clubs i centres federats, membres de la Federació Excursionista de Catalunya. I clar, com que l'excursionisme en si mateix és tot un patrimoni, que és per això que ens sembla que té sentit d'explicar-lo, doncs també a vegades hi ha números, o el que fèiem a la tradició esportiva, que podíem parlar que el hockey tenia un especial, el hockey a Terrassa, com la natació o el futbol ho té a Sabadell, o el handball el té a Granollers, o el golf a Sant Cugat. M'explico? Són particularitats que si t'hi fixes dius, ostres, sí que hi ha unes especialitzacions, unes coses curioses en aquest àmbit comarcal. Parlem ara, veiem aquí imatges d'aquest número 8 dedicat a l'excursionisme, que presentareu dijous. Sí, senyor. En el centre excursionista. El centre excursionista de Terrassa, 7:45, tothom hi és convidat, sí. Molt bé, aquest número, que és el número 8, que veu, de fet va sortir a la tardor, el mes de novembre, però que fins ara encara no ho publicat. No l'hem començat a presentar, no. Val. Perquè ens ha caigut el Nadal entremig i tot plegat. Aquest, com dius, el dediqueu a l'excursionisme amb el subtítol Bressol de gairebé tot. Sí. Explica una mica a què va donar peu a l'excursionisme. Mira, doncs, abans has començat parlant del Vallès i d'en Pau Vila. Doncs el Pau Vila i els seus coneixements de geografia neixen del seu esperit excursionista foguejat a Sabadell, que Sabadell, igual que Terrassa, que el centre excursionista ja té 105 anys, em sembla que farà precisament aquest any, doncs la Unió Excursionista de Sabadell encara pot parlar de més de 110, tot i que com a tal és dels anys 70, que refon tres clubs diferents, però el centre excursionista del Vallès, que és l'origen de la UES, en té més de 110, i en el Vallès, de seguida, el moviment excursionista català va ser un dels llocs on va prendre més volada, però després parlem d'en Pau Vila, però el Salvador Llobet, eminent geògraf de Granollers, o el Miquel Crusafont, el gran paleontòleg de Sabadell, també neix de tots els seus coneixements, de la seva inquietud excursionista, o tantíssimes coses, o tants grups de restauració del patrimoni, de barraques de per aquí, de Sant Llorenç, o grups de fotografia que van començar a experimentar, grups naturals de preservació de la natura i comissions d'aquestes d'estudi de les plantes i dels ocells. Com explica molt bé el veguer de la Federació Excursionista de Catalunya, en Lluís Mas Pi, que és un mulletà de Sant Fos de Capçanelles, que és el veguer, que és, fixa't, la Federació Excursionista de Catalunya, entitat potentíssima, amb més de 40.000 federats, a tot arreu s'organitza per regions, i en el cas del Vallès, parlant de la vegueria vallesana, i s'organitzen com a Vallès. Doncs ell explica que quan anem a caminar, doncs moltes vegades
la caminada encara avui és tota una descoberta d'ocells, perquè a vegades tens al costat aquell entès que no sé què, sigui organitzat o no, o aquell altre que et va explicant els bolets i les... Doncs una mica tot això és a l'origen, per exemple, el Parc Natural de Sant Llorenç és fruit, entre altres, de la seva preservació, de la lluita ecologista i dels centres excursionistes, que van ser a la base de dir, poder que comencem a controlar aquest creixement d'urbanitzacions que ja estan a punt d'arribar a dalt de tot. I recordem també el paper en la cultura popular, aquí en el cas d'aquí a Terrassa, moltes entitats van néixer arrel del centre excursionista de Terrassa. Escolta, parlem una mica del format, perquè la revista Llibre Vallesos teniu aquest... Sí. Aquesta estructura amb diverses seccions, però la que domina, que és el tema sempre de portada, és aquest dossier central que en dieu, que és ben bé gairebé potser la meitat de la revista. Però diem, no és un... diem carpeta. Carpeta. En diem la carpeta. És el dossier, perquè ens entenguem, és el dossier. Però el format d'aquesta carpeta no és el clàssic d'un reportatge de 30 pàgines escrit per una persona, sinó que es composa de, en aquest cas, veig que són una vintena d'articles. Sí, sí. Cadascun escrit per una persona diferent, amb el focus que coneix la persona. En el cas de Terrassa veig aquí que parla de l'Enric Serrat com una de les persones que ha articulat aquest moviment els darrers anys. I el presentem com ho diem, un excursionista de tot terreny, perquè el Narcís va ser el vallesà de la primera participant a la primera expedició catalana a l'Everest, per exemple. Després n'ha fet de moltes, i ell és un gran animador excursionista a Mata de Pere i a Terrassa i a tot arreu, com tothom sap. Parla'ns una mica de la cuina, de com es fa una revista d'aquestes característiques, sobretot en aquesta carpeta que imagino que us sembla molt complicat. No, que estigui tothom una mica representat, que clar, ha de ser una carpeta que agafi sí. tots els àmbits geogràfics del Vallès, sí. que estigui una mica de tot, sí, sí. no? Però es pot fer, eh? Es pot fer, està claríssim. És la gran cosa que tinc ganes de poder-li comprovar una estona d'aquesta nau Vicenç Villadoro, de dir-li, efectivament, allò que estava per definir i un públic el pogués interessar, jo penso que ha anat sortint. Es tracta de veure un tema central que pugui ser d'interès a tot arreu i que lligui amb aquesta pretensió nostra de parlar de gent, terra i patrimoni en un sentit ampli. Llavors, per exemple, l'excursionisme, doncs aquí, en aquest cas, hem pretès que sigui un número també molt pràctic, que t'expliqui molt per què és bressol de tot això, perquè identifiques una sèrie de personatges claus, explicar que el fundador de la travessa a Matagalls, Montserrat, és un capellà de la Garriga, mossèn Oliveres, que era un dels primers que feia la Neto amb sotana i tot, i que se la inventa com una juguesca quasi bé i que després queda perpetuada aquesta gran caminada popular. No? Però després aquí entrem en detall, en aquest cas, en el número aquest, en el cas del Centre Excursionista de Terrassa, en un article d'en Martí Puig, en el de la UES, també per la seva longevitat, i de l'agrupació excursionista Granollers. Però després fem un recull de tots els centres excursionistes federats, que són una seixantena, i després fem articles diversos tocant doncs, les muntanyes més característiques de l'escalada, explicant, per exemple, que alguns centres d'aquests, com un article fa Jaume Valls explicant del centre... el centre, com es diu, un de Sabadell, ara no recordo el nom, la Unió Excursionista de Sabadell, o com es digués, que va ser, que es va refondre dins de la UES, doncs en temps de la dictadura, un gran referent de la cultura popular i de la catalanitat, explicant tot això. Llavors, en cada número ens proposem mirar de manera que hi quedi tot tocat. Per exemple, l'anterior, del qual n'estem molt i molt contents, que a més va coincidir amb que ens el van donar quan ens donaven un premi, que per nosaltres va ser molt important, que ens van donar el premi a la millor revista catalana de l'any, la primavera passada, un conjunt de totes les editorials de premsa catalana, doncs era del final de la guerra. Aquest 2014, el gener-febrer, feia 75 anys de la retirada republicana i de l'ocupació franquista, i tenia molt sentit explicar una mica els fets principals que van passar a cada lloc. Terrassa era un paradigma de ciutat col·lectivitzada de les empreses i que tornaven els amos. Sabadell, que des del seu aeròdrom va ser clau per bombardejar
tota la gent que estava sortint, no, d'una banda els avions republicans per contenir l'avanç de les tropes franquistes, però després, un cop els feixistes se'l fan seu, és clau per anar a bombardejar la gent que estava sortint a l'exili per Portbou i per la Jonquera. Doncs ens proposem això, posar el focus en allò que passava a cada poble i ciutat de diferencial. Ens queden 5 minutets. Aquest número ha sortit el novembre, ara sí. Treure el proper, que serà cap a l'abril, per Sant Jordi. Sí, pots avançar el tema o encara no s'avança? Sí que es pot avançar una mica. Mira, en la mateixa línia voldrem fer una mirada molt completa a la ja tradició castellera del Vallès. Com sabeu bé, a Terrassa, amb els minyons i els castells i els castellers, però que actualment això és una cosa que sabem que en origen ve del Camp de Tarragona i d'aquelles comarques, que ha arrelat a tot el país, però que en el Vallès, com ens podem fixar perfectament en el cas de Terrassa, però també amb els Ceballuts de Sabadell, també a Sant Cugat i amb els Xics de Granollers, que ja són aquestes 5 colles que acabo d'esmentar, són del top 20, doncs aquestes 5 ja hi són incloses, amb tot el que això comporta. Doncs voldrem fer una certa aproximació de per què tot això també en el Vallès ja està agafant tan fort i què representa i tot plegat. L'esperarem amb candeletes. Què et sembla? L'esperarem per fer-hi tant. Just i tant, perfecte. Escolta'm, aquesta complexitat amb tants articles, tanta gent que participa en aquesta carpeta, per exemple. I personatges que ara comentarem. I personatges i amb un conte en cada ocasió, que n'estem molt contents, un conte ben vallesà. Clar, no em diràs evidentment el de la tardor, però suposo que ja esteu... És tan complex que deveu estar treballant amb molta previsió, o no? El tema tardor encara no n'heu ni començat a parlar. Tenim uns quants grans temes amb cartera i després també els anem programant una mica en funció de que tot plegat lligui. És a dir, no volem, per exemple, si hem fet el dels Valls, que dius, oi, això és un tom molt etnogràfic, i després hem fet les Riuades del 62, que va ser el nostre gran número, i va ser el tercer, i el que es va exaurir per complet, i ens va permetre fer un gran salt, perquè vam tocar... No? Doncs, ara el darrer va ser el de la guerra, el final de la guerra, que és un número, jo n'estic especialment content, i era molt carregat d'història. D'història n'hi ha en tots, però saps allò que és història més dura? Doncs també anar vigilant per anar donant sortida a tota la diversitat que permet això del patrimoni, que és un sentit molt ampli que, per tant, et permet tocar molts registres. Per tant, anem tenint uns quants temes en cartera que anem programant en funció. Per exemple, aquest dels castells està molt pensat que surti a la primavera, perquè coincidirà amb la temporada, seria tonto, ara que estan de vacances o estan freds, ja comencen a assajar alguns, però treure'l ara. En canvi, llavors el traurem en un moment que la competició i les jornades començaran. A part de la carpeta central que ho deies ara, també teniu seccions habituals o seccions fixes, en aquest cas teniu entrevistes, o teniu una entrevista, també teniu perfils, més que entrevistes, perfils també teniu. Teniu el conte contat aquest que explicava, sempre relacionat amb... Sí, sempre demanem que l'escriptor, són escriptors del Vallès, i que s'hi pot, que el marc on el dibuixa sigui vallesà. Tampoc és tan difícil, vull dir, les històries que passen aquí podrien passar a qualsevol lloc, però si es refereix a vegades a tal indret o tal altre, doncs té gràcia. En aquest cas tenim els perfils de Núria Bosch, Joan Fontcoberta, Albert Sánchez, Gemma Humet, Rosa Renom, en Carles Velda, el Pere Soldevila, entrevistes al Miquel Calçada, i també ens sobta, cada número teniu la col·laboració del Jaume Arnella, que us fa un romanç cada número, no? Sí, un romanço. A la seva secció és carregat de romanços, el Jaume Arnella és el gran romancer dels Països Catalans, i sí, és un amic de la publicació, i és un marca de la casa. El Jaume tanca en cada edició el número, el tanca, l'última pàgina, és el nostre columnista final, diguéssim, amb un romanço dels seus carregats de romanços. En aquest cas, tu ets el director de la revista, però la xarxa de col·laboradors i gent que escriu és quantificable. Quanta gent ha fet un article a Vallesos en aquests 8 números? En aquests 8 números, més d'un centenar segur. Més d'un centenar. Perquè en cada ocasió nosaltres procurem d'anar a trobar les persones més adients que ens puguin ajudar a configurar un número. I a vegades
i a vegades són historiadors i periodistes i saberuts, i molt saberuts d'una matèria, i altres vegades, o sempre hi ha una mica de tot, doncs gent de les entitats, persones que... o gent que tenen en mil i una especialitats, des de la flora, la fauna, com que toquem, perquè fixa't que en acabat de la carpeta venen patrimonis, i aquí n'hi ha d'arquitectura, de patrimoni agroalimentari, d'història, de biografies, de flora i de fauna, n'hi ha amb diversitat, però hi ha molts temes diversos. Mm. Però fixa't que tots lliguen, eh? Gent, terra i patrimoni. Cap on evolucionar, acabem, ens queda un minut. Cap on evoluciona la revista? Es consolidar l'objectiu, es consolida això? Es fer algun pas més endavant en algun sentit? Quins objectius us heu proposat ara que fa 4 anys que hi sou i que aneu bé? Bé, la veritat és que estem contents. Jo crec que la consolidació ja gairebé es pot començar a dir que hi és, perquè, bueno, perquè hem hagut d'augmentar de planes i augmentar de tirada respecte a la que havíem començat. No hem pas baixat, sinó que algun número de l'arribada se'ns va exaurir. El que passa que és una publicació molt artesanal, que en cada ocasió l'hem d'aixecar molt a pes, n'hem de fer moltes presentacions, anem a consolidar-la i en la mesura que puguem doncs ampliar una mica la comunitat Vallesos, que no sé massa per on passa, potser fent alguna jornada vallesana. Tenim molta complicitat amb els centres d'estudis locals que participem de la seva jornada anual, i per aquí la publicació en si, a banda que una, doncs té camp encara per córrer. Molt bé, Vicenç, doncs ho hem de deixar aquí. Quico, doncs... Podríem parlar amb tu, de tu com a periodista, com a escriptor, de llibres que has escrit, però ho hem de deixar aquí. La revista Vallesos, recordeu que la teniu als quioscos i llibreries, i que dijous la presentareu al Centre Excursionista, dels quarts de vuit. Els premis que es diuen, això és important, el premi La millor revista catalana de l'any 2013, el premi de periodisme Eugeni Xammar de l'Òmnium Vallès Oriental i el premi Diputació Local de l'any 2012. Déu-n'hi-do. Sí, Déu-n'hi-do, eh? Enhorabona. Els hem guanyat tots. Enhorabona, Vicenç, gràcies, felicitats per aquest producte que feu tan meravellós i fins en una propera. Doncs, Quico, moltes gràcies. I a vosaltres ens trobem dilluns que ve, aquí al Quarto de Reixa, parlarem de comerç amb la presidenta de l'Escola de Comerç i Distribució, Núria Beltrán. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.